Quan viatgem esperem veure els monuments així, sense gent, però la realitat és que ens els trobem plens de gom a gom. Farem una llarga exposició per al que necessitem una càmera, un trípode i un filtre de densitat neutra, que farà que arribi menys llum a la nostra càmera. Per restar encara més llum, configurem la càmera a la mínima ISO, al diafragma màxim que permet a l'objectiu i el temps d'exposició resultant serà un temps d'exposició llarg. En el nostre cas, la càmera ens diu que són 8 segons. Mentre fem la foto, comentar que quan més gran siga el temps d'exposició obtingut, més fàcilment desapareixerà la gent i els vehicles que apareguen en moviment en les nostres fotos. I ja tenim el resultat.